Aquí passo la paraula a Xavier Tebà. Sí, hola, bona tarda. Sí, ara sí. Bona tarda a tothom. En primer lloc, voldria agrair la invitació del grup d'estudis locals. Jo el que faré, i em sembla que d'alguna manera es complementarà amb la intervenció de la companya que ha fet ara, és un altre tipus d'intervenció, per situar una mica allò que són unes quantes reflexions al voltant de la lectura d'aquest llibre de Lluís Martí Bielsa. Cal dir, i això és d'honestedat, dir que jo em considero amic de Lluís, suposo que ell també, si no em deixarà malament, perquè el conec fa molt de temps i per tant, evidentment, no diré que faig una valoració objectiva i científica d'aquest llibre, sinó que és totalment subjectiva i compromesa amb el llibre i amb la persona que ha fet el llibre. D'entrada, un d'entre tants Memòries d'un home en sord és un llibre especial des del meu punt de vista per diverses raons. Avui, tot i que sembli el contrari, un llibre és un miracle. Un miracle ho dit en el sentit laic, jo no soc creient, però no deixa de ser un miracle. Hi ha infinitat de llibres. Doncs és un miracle que existeix un llibre i és un miracle, un doble miracle, que hagi sortit aquest llibre també. Després diré això quin plus o quina valor afegit li dona el llibre. És un llibre d'un autodidacta, que contradiu tot allò que s'espera, el lector de l'alta cultura, que els llibres, la lletra impresa la fallen amb molta cultura o d'un nivell cultural. Doncs aquest és un llibre d'un autodidacta amb molta cultura, no sé si alta o baixa, però mostra que sap relatar i que té la possibilitat, no, sinó la capacitat de fer un relat àgil, que no sempre és fàcil. És un llibre que tracta de la memòria d'un país, de la memòria de la gent menuda, del país. Per tant, m'atreviso amb totes aquestes condicions que jo entenc, que corresponen a aquest llibre, que és un llibre necessari avui. No més que altres, però necessari. Per què? Perquè recull la raó d'un temps, d'una experiència molt allunyada del temps i d'una generació. Tot i que a mi no m'agrada massa la categoria aquesta orteguiana de la generació, però crec que podria simbolitzar a bona part d'una gent, de la generació que s'ha dit dels 30, i per tant recull aquesta experiència que ja és llunyana en el temps. He parlat que ara ha fet 75 anys de l'ocupació franquista de Barcelona, per tant, estem parlant de més de mig segle. Per tant, és el testimoni d'aquesta gent, d'aquest país i d'aquell temps. Jo en relació amb una cosa que s'ha dit abans, sobre el tema de les víctimes, que estic d'acord, i sé que és un tema complicat, però sí que vol situar una cosa sobre el tema de les víctimes. A més, crec que va estar justificat amb la presència del relator de la Comissió de Drets Humans de l'ONU, que ha estat fa pocs dies aquí, i que ja ha avançat, no l'informe, però sí alguna valoració sobre l'informe. O sigui, les víctimes totes són dignes, són víctimes, però el que no pot fer-se és construir víctimes blanques. I m'explico, víctimes blanques per mi és sense color, incolores. Perquè clar, situar les víctimes en aquesta situació és no saber exactament a què respon allò que li passa a la víctima, per què va morir, per què va ser represaliada, etc. Jo crec que això és un gran risc que hauríem d'evitar. Igual que hauríem d'evitar el que ha assenyalat el professor Ricard Vinyes sobre crear una mena de reconciliació al voltant d'una víctima que uneix a tothom sense cap tipus de responsabilitats. O sigui, a l'espai de les víctimes el que passa és que no hi ha responsabilitats de ningú. I el cert que el que estan demanant des de fa molt de temps al moviment de recuperació de la memòria històrica, memorialístic, és no solament reconeixement i reparació, sinó també responsabilitats. I situa directament el tema de la querella argentina, que sembla ser un jutge ha decidit que, en fi, que això no. No sé si algú de vostès ha llegit, però fa poc va publicar un article al País, sembla que ser abans d'ahir o ahir, Garzón, Baltasar Garzón, pot agradar més o menys la figura de Garzón, però el que és cert és que tot això que està passant, la inclusió que està passant en aquest país, també passa per la via del tema de la memòria històrica, de manera fonamental. Aquí va haver un moment en què la memòria històrica va estar central durant uns anys i estem de baixada en un llarg tobogan on la memòria històrica comença una altra vegada a retrocedir.
I això cal dir-ho en un acte de presentació d'un llibre com el de Lluís Martí Bielsa. Dit això, per mi la valoració del llibre com a autobiografia és una cosa que ja vaig dir o vaig escriure al pròleg d'aquest llibre. El pròleg deia, acabava el pròleg dient la història, com la literatura, en aquest cas és autobiografia, per tant és memòria, rememoració. La història, com la literatura, aconsegueix salvar de l'oblit. Les memòries de Lluís Martí Bielsa, sobre bona part de la seva vida, no tota, encara més de 90, ho fan. En el seu acte de recordar, salven de l'oblit molta gent anònima. I això és, i la idea del títol de Lluís és claríssima, un d'entre tots. Per tant, és situar no la seva vida, sinó una vida individual dins el conjunt d'una vida col·lectiva. Aquest és el gran valor del plantejament de les memòries de Lluís Martí Bielsa. El valor de l'autobiografia no cal insistir-hi. Diré un parell de coses que a mi m'interessen molt per justificació de les autobiografies. En primer lloc, en aquest país no hi ha molta tradició, per no dir escassa tradició o gens de tradició, autobiogràfica, d'escriptura autobiogràfica o biogràfica. És a dir, a diferència, per exemple, de les cultures protestants, o del nord d'Europa, on la gent fa dietaris, fa memòries, tot això, aquest país, malauradament, no és un país amb una tradició d'aquest tipus de gènere, que ja que existeixen, però no és un país amb una cultura d'aquest tipus. Això dona encara més valor a autobiografies o biografies com la de Lluís i d'altres que han sortit gràcies a això que van dir Moviment per la Recuperació de la Memòria Històrica, que va tenir la seva arrencada a partir de l'any 2000. Això pels historiadors és un material bàsic i fonamental. No podem menysprear les memòries, no podem dir, evidentment, i entrar en una batalla absurda, que molts continuen amb aquesta batalla, d'intentar dir que la memòria no té valor i que la història és la que dona sentit a l'explicació del passat. Simplement la memòria i la història són dues formes d'apropar-se al passat, diferents, però no en contradicció. Per tant, el llibre de Lluís Martí Bielsa, des del meu punt de vista, també és una font, un material amb el qual hauran de treballar els historiadors i historiadores ara i en el futur. Deia que la justificació de l'autobiografia amb un autor com Antonio Gramsci, que no cal presentar molt, dirigent comunista, polític, filòsof, etc., feia una reflexió que a mi m'interessa molt situar avui aquí per presentar el llibre de Lluís Martí Bielsa. I faig una lectura breu de la seva autojustificació de les autobiografies. Deia Gramsci que estava en aquell període, com saben molts de vostès, durant la dictadura feixista italiana de Mussolini, que estava a la presó, va escriure una sèrie de quaderns, de notes, que després van publicar-se al finalitzar la Segona Guerra Mundial, i l'home aquest va escriure des de la presó, pràcticament sense cap material, bastant extensament, sobre la política, la cultura, la societat, la història, etc. Dic, justificació de les autobiografías, diu Gramsci, y diu, una de las justificaciones puede ser esta, ayudar a otros a desarrollarse según ciertos modos y hasta ciertos resultados. A menudo las autobiografías, y es ser, son un acto de orgullo. Se cree que la vida propia es digna de ser narrada por original, distinta de las otras. La autobiografía puede ser concebida también políticamente. En el cas de Lluís Martí Bielsa, jo crec que és concebuda políticament i fins i tot podria dir que és un acte d'orgull de la seva vida, sense superioritat, però d'estar orgullós, per això diu, un home sol. Diu, Gramsci, continúa amb la cita, se sabe que la propia vida es semejante a la de miles de otras vidas, pero que por una casualidad, entre comillas, ha tenido un resultado que muchas otras no podían tener, y de hecho no tuvieron. Relatando, en esta autobiografía, se crea esta posibilidad, se sugiere el proceso, se indica el camino. La autobiografía sustituye, pues, al ensayo político, per ser hoy tan en horas baixas. O también al assaig filosòfic. Pero el importante es que para Gramsci la autobiografía tiene un gran valor histórico en cuanto que nuestra vida es en acción y no solo como debería ser según las leyes escritas o los principios morales dominantes. Què vol dir això? Doncs que amb l'autobiografia, amb allò que es relata de la vida pròpia, el que es viu es constitueix en un material que pot ser, he dit als historiadors, però fins i tot a la imaginació literària,
per explicar les moltes vides, ha situat abans en la seva presentació, que ha viscut Lluís Martí Bielsa. Lluís Martí Bielsa ha viscut com a mínim 10 o 12 vides diferents, tot i que són la mateixa. Ha viscut com a mecànic, com a soldat republicà, com a exiliat, com a resistent, com a militant de l'oposició antifranquista a l'interior del país. Ha viscut una sèrie de vides dintre de la seva vida. Això és el que justifica o el que ressalta aquesta cita d'Antonio Orense. En definitiva, jo crec que Lluís és un representant, podia ser un representant, o es podia entendre que és un representant de la generació, d'aquella generació heroica dels anys 30, que a poc, perquè és lògic, van desapareixent, i que alguns historiadors, en particular, i repito, Ricard Vinyes, ha fet algunes biografies, que no autobiografies. Parlo de la biografia, per exemple, del soldat de Pandora, que és la vida de Sebastià Piera, que es coneix perfectament Lluís Martí Bielsa, o també la biografia de Maria Salvo. Per tant, és també una possibilitat de l'historiador, com a biografia, el gènere biogràfic. Avui, per cert, està bastant en alça. Dient això, a mi em queda dir, si vaig bé de temps com... Sí, després parla Lluís. A mi em queda dir dues coses. Lluís Martí Bielsa no contraposa la història a la memòria, sinó que es pregunta des de la seva memòria sobre aquesta història mayúscula. A la primera part del llibre, constantment, sobretot a la primera part del llibre, fa aquestes preguntes. Ell neix sota la dictadura de Primo de Rivera i el que planteja és una relació, un relat de la història tradicional sobre el que va ser aquell temps de la dictadura de Primo de Rivera, però ell planteja dudes respecte a si allò que es diu en la història gran té alguna cosa a veure amb la seva vida personal, que és la història menuda, la història per sota, la història feta des de sota. Això és un valor afegit que li dona aquesta biografia i aquest relat de Lluís Martí Bielsa, perquè el que està dient, en definitiva, és, o assenyalant o apuntant, és les dificultats que tenim molta gent, o que té molta gent, d'identificar el relat historiogràfic amb el relat de la història viscuda de la seva experiència. I això està representant, des d'un cert punt de vista, un cert allunyament de la història per part de la ciutadania. Perquè es fa, de vegades, una història que pretén fixar grans fets sense protagonistes. La història que conta aquí, que també és una història, en anglès és molt fàcil, history és story, no? Hi ha dues distincions que no tenim aquí. La crònica, la història personal, és la que conta Lluís Martí Bielsa i, per cert, conta bé coses que la gran història en majúscules no recull. En definitiva, l'experiència de les persones en societat. Amb aquesta biografia, Martí Bielsa també, al fer la lectura, un aprèn una cosa, i si no aprèn, i si ho sabia, doncs torna a aprendre aquesta cosa, que és que la història mai està escrita d'antemà. Mai sabem exactament com és el final de la història, ho sabem després. I aleshores, moltes vegades, el que muntem és un relat per arribar a aquest final conegut. Però el cert és que, si hem après alguna cosa al llarg del segle XX, és que no hi ha predeterminat una fi d'aquesta història, com alguns fa temps han entestat en dir-nos, que estem a la fi de la història. Això respon a un pur determinisme i al cientifisme aquest que presenta la història totalment com objectiva, imparcial, etc. És propi del folklore, en definitiva, del propi capitalisme. Aquest folklore que ens fa veure que hi ha paraules que tenen significats que oculten d'altres significats. Escola de negocis en lloc d'escola d'empresaris, per dir una. Podríem dir moltes coses més. Les actituds, jo crec que situa també Martí Bielsa una qüestió important, les actituds, perquè ell està en un camp de concentració, Argelès, i parla també d'una qüestió que va situar Primo Levi als seus relats concentracionaris, una persona que va estar als lagers, als camps de concentració nazi, que és l'ambivalència o fins i tot l'ambigüitat de les actituds de les persones, les zones grises. És a dir, no hi ha heroics, hi ha actituds heroiques. Lluís Martí Bielsa mostra moltes d'aquestes actituds heroiques, no amb la finalitat de mostrar-se com un heroi. Ja diu un home sol. Per tant, els herois no solament tenen sol, sinó que estan predestinats. Ell no està predestinat. Per tant, hi ha actituds que responen a la servitud voluntària.
Què vol dir? El poder no és una cosa, és una relació, i perquè existeix un determinat poder, en aquest cas la dictadura franquista, també mostra clarament Lluís Martí Bielsa, va haver-hi actituds entre certs sectors de la ciutadania que no responien ni al franquisme ni a l'antifranquisme, responien simplement a la necessitat de viure en molts casos, no dic que no, però en altres casos també a actituds que es situarien en aquesta zona grisa d'ambivalència, d'ambigüitat moral que Lluís Martí Bielsa va viure i va veure al camp de concentració dels Lleders. Juntament amb això, ell el que situa és la importància de viure en col·lectivitat i el que va representar per ell el salvar-se per estar organitzat. Dona igual en quina organització, simplement organitzat. És a dir, un amb la resta, units en alguna finalitat, fugir del camp de concentració, per exemple, sobreviure al camp de concentració, per exemple. Això es repeteix al llarg del seu relat amb d'altres experiències. Jo, per acabar, crec que avui precisament, si als anys 30 va haver-hi una generació heroica, diguem-ho així, avui també hi ha una generació heroica, i és una pregunta, potser nosaltres ara mateix, no veient aquesta generació heroica en una situació davant la qual ells veuen que no està predeterminat la situació, la història, el futur. Clar, això no saben el final, ells tampoc sabien el final. Però que passats 75 anys tot es veu amb un automatisme que no respon. En definitiva, jo crec que és el llibre, per acabar així ara sí, el llibre de Martí Bielsa, de Lluís Martí Bielsa, és un exemple de com fer front a una situació convençut de que allò que el canvia són les persones, és a dir, la gent de carn i ossos. Gràcies. Se sent? Sí? Perquè jo, com que sordejo, apenas sentia amb aquestes persones. Estic una miqueta no nerviós. Estic entre dos historiadors que el que no saben sorprendre. Jo considero una mica la història. I ells també fan el que volen. La meva història fan el que volen. El que no saben sorprendre. La meva vida ha estat aquesta, que ells ensenyaran tant com l'altra, ha estat aquesta, i no per culpa meva, sinó per culpa de la situació en la que m'ha tocat viure, a tots nosaltres. Ens trobem en una situació i hem de fer front a aquesta situació. Els grups s'ho prenen una miqueta al Bartola, que vagin fet, jo aviam si me'n surto. I els altres ens prenem una miqueta com que és tu que t'has de sortir i donar la cara i fer el que faci falta per aquelles coses que no estan bé, fer-les que vagin millor. I jo soc un d'aquests. No sé per quina set d'ous, al principi he sigut així. Vaig néixer d'aquesta manera. No sé, quan una cosa no m'anava bé, no li donava la culpa als altres, sinó a mi mateix, perquè no he fet el suficient per aquesta cosa més millor. I entre tot, he pres dues notes només, perquè la vida m'ha proscrit una sèrie de paraules per les que no puc transigir, no puc passar per aquestes. Jo quan sento parlar dels nacionals és que em poso malalt. Els nacionals érem nosaltres. Érem els republicans que defensaven el nostre, defensaven la república. I no puc sentir la paraula nacional en boca de persones que tenen motius per saber el que estan dient. I una altra, acabes de dir tu quan has parlat, els perdedors. Jo mai m'he considerat un perdedor. La guerra jo no la vaig perdre, ni tots els que lluitaven per la república la van perdre.
a la guerra no ens la van deixar guanyar, que és una altra història. Les democràcies europees no es van deixar guanyar la guerra, i això ho hem de fer sempre, i a partir d'aquí hem d'explicar les coses. Deixar les coses al seu punt i a partir d'aquí explicar-les. Nosaltres teníem convenciment i prou força per guanyar una guerra sense l'haguessin deixat guanyar. Això ho opinem nosaltres i opinen tots aquells que van combatre nosaltres. Jo vaig ser voluntari des del principi. Des dels 14 anys jo era voluntari als files de l'Exèrcit de la República, una promoció que va sortir de guàrdia d'assalt. Jo ja havia intentat entrar a l'aviació, havia intentat entrar a tancs, havia intentat entrar a cavalleria, per això no feia falta que fossis massa alt ni massa gros, i resulta que no m'han voler, perquè un nano em pintava un surt, em pintava bigoti, perquè veies que donava més cara de persona gran, i va haver una promoció dins de la guàrdia d'assalt i allà, canviant uns números, em posava en comptes d'un 3, posava un 4, i doncs vaig entrar i em vaig fer la guàrdia d'assalt. I vaig estar tota la guerra, diguéssim, des dels fets de maig del 37, que van venir aquí els grups de guàrdia d'assalt que havien estat lluitant al Jarama i a Belchite, que havien quedat traduïts a la meitat, necessitaven reposar forces i van agafar els que es van presentar. I jo vaig ser un d'ells. En fi, aquesta va ser la meva entrada perquè ja tenia, diguéssim, una història darrere meu que em feia que no estigués d'acord en com estaven les coses. Per exemple, a casa nostra va ser un desgavell quan la dictadura de Primo de Rivera. De ser una família benestant, van ser una família pobres de solemnitat. A casa no hi havia res que es pogués empenyorar perquè tot estava empenyorat ja. Després d'empenyorar les coses que teníem a casa, una casa ben muntada, després d'empenyorar-les, vam tenir de vendre les paperetes de l'empenyorament també, perquè érem incapaços de poder després anar a desempenyorar el que havíem empenyorat. L'escola no la podíem pagar perquè no hi havia cèntims. Jo, en 7 anys, vivia a Badalona, anava a ajudar els pescadors que baixaven, venien amb les barques perquè ens donessin un grapat de peix, perquè si jo aquella nit no sopàvem a casa. I amb aquell grapat de peix sopàvem a casa. I tenia 7 anys. Tot això vas acumulant-lo i et vas formant. Em van acceptar a les escoles maristes de Badalona com a pobre. I aquesta gent, els maristes són molt bons educadors, molt a la seva, però també volen que se sàpiga el que fan per protegir i per ajudar els que no poden subvenir a pagar una mesada a l'escola. Tots els mesos els alumnes havien de passar pel despatx del director a pagar l'estada a l'escola. Nosaltres també, el meu germà i jo també teníem de passar, però no a pagar, sinó simplement a passar, perquè tots els nanos sortien després de pagar llepant un carmelo d'aquests llargs de regalèssia, i nosaltres, com que no pagàvem, no sortíem amb un carmelo, sortíem sense carmelo, i els nanos sabien que nosaltres érem els pobres de la classe, perquè no portàvem carmelo. Això et feia estar malament. Un dia, un dels nanos que no sabia qui era, no coneixia, no era amic meu, estava esperant que ell sortís de l'espai del director sense carmelo per donar-me la meitat del seu. Això, en 7 anys, sembla mentida que pugui penetrar-te tant a dins com em va penetrar aquell nano a mi. Que inclús avui, quan el recordo, m'emociona el saber que ja de molt petit està funcionant el que diem, no
l'ajuda o això, sinó la solidaritat. Ja de molt petit. Això vol dir que jo ja vaig néixer, diguéssim, amb una estrella posada i vaig seguir amb aquella estrella i tota la meva vida està relacionada amb això. Vull parlar de Pont d'Esplugues. Jo estava al 32 grup de salt a la tercera companyia, amb una secció de tercera companyia. I es van destinar al Pont d'Esplugues per tenir cura dels enginyers que estaven minant el pont per volar-lo i retardar l'entrada franquista a Barcelona. L'exèrcit ja havia retirat del front, amb la retirada de l'Ebre ja va ser més que una retirada, una desbandada, i entre els feixistes, entre els franquistes, que jo sempre dic, i nosaltres, només estava el Pont d'Esplugues. Si nosaltres tallàvem el Pont d'Esplugues, a l'abans o l'entrada a Barcelona ja s'havia de tardar. I nosaltres tenim de tenir cura que aquelles persones treballessin amb tranquil·litat i fessin la seva feina. Recordo d'aquell temps, el Pont d'Esplugues era una altra cosa que passat avui no val, és recognoscible. En aquell temps estàvem amb unes naus que eren unes quadres, que hi havia menys cavalls, que eren unes quadres per cavalls, menys cavalls hi havia de tot. Hi havia parlant un plat de merda per tot arreu i rates les que volies. I molt a prop de les quadres, una torre magnífica on el Ministeri d'Hisenda havia instal·lat el seu ministeri. En Indalecio Prieto havia instal·lat el seu ministeri allà. Això ho recordo perfectament, que des de les naus es veia aquesta torre. I nosaltres fèiem, com era natural, el relleu, cada 4 hores es rellevaven al costat de... Recordo que una vaca de les que també retiraven va caure en un pom dels que havien fet per posar dinamita i el voler treure la vaca estirada per les banyes amb una grua d'un camió amb grua, la van decapitar pràcticament, va sortir morta la vaca i ens la van menjar. No tenia menjar, ens la van menjar. Recordo com tallaven trossos de vaca i amb unes fogueres, només que estigués calenta ja era bona per menjar. Sempre ho recordaré perquè jo encara tenia la sensació que la guerra no estava perduda. Estava convençut que nosaltres teníem raó i no podíem perdre una guerra que teníem raó. Aleshores, recordo com em vaig posar frenètic quan l'oficial que comandava la nostra secció va dir haurem de rendir-nos presoners, traurem bandera blanca, perquè ja han instal·lat una metralladora i ens trenca el pas per anar ja per la carretera a Barcelona. Ens rendíem presoners. I me'l vaig quedar mirant i dic, jo no. Si vostè vol rendir presoner, rendeixis presoner, però no compti amb mi. Jo agafo i me'n vaig. I efectivament vaig treure el cap, vaig veure que estaven instal·lant una metralladora a la carretera, però que no estava instal·lada. Vaig fer 4 passes, vaig atravessar la carretera i vaig posar darrere d'un taús de terra que hi havia, fent senyals amb els companys que veiessin que les metralladores encara no funcionaven. De totes les seccions va incorporar un company, Ángel Zafra, que per cert és curiós. Aquest home em va acompanyar a mi fins a França, fins al camp de concentració. Allà es van perdre la pista un de l'altre i ja no vaig saber mai més res d'ell. I precisament per aquest llibre i per una vegada que vaig sortir a televisió que vaig nomenar jo aquest nom, em van trucar a casa un dels fills d'Àngel Zafra. Dient que havia sentit aquest nom i que devia ser el seu pare perquè de Zafra no n'hi ha masses aquí. Vivia a Hospitalet, encara que sola. És de la meva edat que jo, encara és més peixet que jo.
quan no es coneixien, perquè jo vaig créixer molt després, i diu que el meu pare encara està viu, en possibilitat, estava en cadira de rodes, no pot parlar, però tindria una alegria si pogués veure, perquè ens ha explicat moltes coses de la seva invenció, i l'home està neguitós. Vaig anar a casa seva, estava ell amb una cadira de rodes, aquell home va tenir l'alegria més gran de tota la seva vida a poder-nos abraçar, i els seus fills es van penedir de no haver-se cregut tot el que els explicava aquell home. Després estava amb el meu llibre, tot el que els havia explicat, i era molta coincidència explicar el mateix, les persones que no s'havien vist des de llavors. Llavors els va saber greu que no s'havien cregut amb el seu pare que fos capaç de fer tot allò que explicava. Això és una cosa que et passa en la vida, que formen part del teu bagatge i que pots fer servir sempre per situacions que es prestin a ser recuperades, et van formant. Fan de tu una persona amb coneixements. No he pogut estudiar com han estudiat els companys aquí al costat, perquè quan vaig sortir de la presó, vaig sortir del penal de Burgos, vaig voler fer el batxillerat perquè tenia estudis capaços que jo podia treure el batxillerat en un any. I el primer que em van demanar va ser el certificat de penals. Parlo de l'any 52. I estava el certificat de penals que podien presentar de mi, doncs no m'admetien en cap institut. Vaig intentar entrar a la SEA com a càrrec tècnic, perquè jo tenia estudis tècnics per poder exercir, i el primer que em van demanar va ser el certificat de penals. I com que jo amb aquest certificat de penals no podia posar. Jo recordo que vaig voler treure-me el passaport i vaig anar amb un gestor. El gestor cada uns dies em truca i diu: escolta, vingui a recollir els papers perquè nosaltres no li podem gestionar. Com que no? Vostè és un gestor. Diu: no, és que a vostè li demana el certificat de penal. Es demana. No, ja s'han demanat, però com venen no ens atrevíem a anar a la policia amb el certificat de penal, perquè temem que no ens deixin sortir després de nosaltres. Així que em van impossibilitar, després de sortir de penal de Burgos, em van impossibilitar continuar els estudis i poder tenir, diguéssim, una acreditació dels coneixements que jo podia tenir. Això és una part que jo explico aquí de la meva vida, perquè les altres sembla que siguin aventures de l'avi que va explicar amb detalletes i no m'agraden explicar detalletes. Jo sempre he qüestionat el que expliquen molts, posant-se llaurers a sobre, perquè no pot ser que tot sigui tan bo que amb un hi coincideixin coses perquè sí. A mi m'han concedit que a Sant Jordi, jo estic convençut que és perquè tenim la Generalitat un govern d'esquerres. Si no, a mi no em donen la de Sant Jordi, perquè a mi em donen una terra de Sant Jordi per la meva lluita continuada contra el feixisme. Jo la vaig acceptar per això, perquè això m'enorgulleix. M'enorgulleix que digui que he portat una lluita continuada contra el feixisme. I per això vaig acceptar la causa de Sant Jordi. Però va ser un govern d'esquerres que me'l va donar, i això també em vol en compte. Hi ha coses que sembla mentida que al temps que estem encara comptin. Que un pugui anar amb la seva personalitat pròpia i ser valorat per aquesta personalitat que tingui la persona, sinó ha de representar una cosa que no és mateix, representar alguna cosa. I això és el que no va a mi ni ha anat mai a mi. En temps jo he tingut etapes molt dures, aquí explicava que són moltes vides, que he tingut, efectivament, són moltes vides,
jo m'he trobat amb una necessitat imperiosa de representar un altre paper del que era el meu habitual i de què ho hem de fer. Jo he sigut oficial de l'exèrcit francès, no perquè no vaig entrar a París amb la missió Leclerc, amb el capital Dron, no, jo no era d'aquests. Els homes que van entrar amb el capital Dron a París, amb els tanques que deien Belchite, Brunete, això, el francès, l'estat francès de llavors, hauria de tenir vergonya de que es valia d'uns homes que havia castigat i els havia obligat a fer-se de la legió estrangera si no s'enviaven a Espanya. I aquests homes que van anar forçats a la legió estrangera a França per no ser fusillats a Espanya, enviat per l'estat francès, aquests homes van ajudar a França a alliberar-se dels Salvat. Aquestes coses no es donen. Jo he estat convidat a París per celebrar un aniversari de l'alliberació de París. Hi havia 7 legions d'honor a col·locar d'aquests que havien entrat amb el Leclerc a París. Hi havia 3 francesos i 4 espanyols de la mateixa companyia que els atorgava la creu de la Legió d'Honor. El president de la República Francesa va venir amb aquella gran manifestació que hi havia, estava al poder i tots aguantant la pluja, i va tenir davant d'ell els 3 francesos per col·locar el president de la Legió d'Honor. Els 4 espanyols que havien estat amb ells a l'entrada a París, que se'l coneixien i van ser guardonats amb aquesta legió, se la van haver de col·locar ells. La Legió d'Honor. No es va, el president francès no es va rebaixar a col·locar a 4 espanyols la Legió d'Honor que s'havien guanyat lluitant a favor de França. Jo avui en dia estic considerat com un excombatent a França i com a tals combatents estic tractat. Però és perquè ens ho hem guanyat nosaltres, lluitant no per defensar França ni aquell govern que tan malament ens havia tractat quan la nostra guerra, sinó per defensar el poble francès, que és el que patia de veritat l'ocupació alemanya a París. A París, per cada alemany que s'hagués mort, afusillaven a 10 francesos que tenien com hostatges. Per això van decidir passar-se de l'acció directa en contra dels alemanys al sabotatge. Per això, aquí explicaven, aquests camions que tenien d'anar al front de l'est, a la Unió Soviètica, lluitar contra la Unió Soviètica, els van sabotejar posant sorra al greix que ens havia dit que feia temps que no en teníem, posant sorra. La sorra provenia del que teníem a totes les fàbriques i tallers de París. Hi havia caixons en sorra a causa de les bombes incendiàries que només amb sorra es podien apagar. No podies tirar-hi aigua perquè llavors es cremava tot. I aquesta sorra va servir per barrejar-la amb el greix, posar els coixinets de boles amb aquella grassa, amb els rodaments a les rodes dels camions, i quan van fer 10 quilòmetres van tenir de llançar els camions a aquests perquè no anaven. Això ens va comportar de tots els que treballaven a la Crona d'un Bordeus a París, en traguessin 50 i a punta de baioneta es col·loquessin en un autobús d'allà a la caserna, de la caserna a una caserna alemana, de la caserna a l'estació de l'est i de l'estació de l'est cap al camp de concentració a Alemanya. Això m'ha anat a cap. A Alemanya. Es va revisar, aneu a treballar a Alemanya, sí, aneu a treballar per la punta d'un camp de concentració. Quan va muntar el tren, diu que no treia el cap a la finestra perquè el tren no els ha de tirar
els soldats abans tenen ordre de tirar amb els que treguin cap a la finestra. Vull dir que això no era anar a treballar. Això eren presoners, ja eren presoners de fet. Vaig absolutament pujar al tren, amb un dels vagons, vaig dirigir-me a la porta de l'altre costat, vaig veure que estava oberta, vaig baixar i no vaig anar. Jo creia que aquí s'havia acabat tot. No era veritat. Al cap d'una setmana a casa es rep una faceta de la Gestapo dient que si no em presento prendran represalis amb la família. Jo tenia els pares i tenia un germà allà. Vaig tenir d'optar per presentar-me. I la meva sort, per això em va dir aquest dir que la meva sort, la meva sort va ser que sortís il·lès de la Cur de Vincennes, que era el lloc més temut pels francesos, perquè el que entraven allà i la sortia, almenys per seu peu. Vaig entrar a la Cur de Vincennes tremolant. Al cap de 5 minuts d'estar allà, vaig veure què podia convèncer aquell home que jo era innocent. Jo era un espanyol i Espanya era amic dels alemanys. Hi ha una divisió que està lluitant per vostès al front de l'est. Jo soc espanyol, tenia la carta de nacionalitat que també, per una sort, la tenia perquè el nebot del vicecònsol espanyol a Carcassona era un refugiat com jo. I ell em va fer aquesta documentació, la carta de nacionalitat, falsa, però idèntica, perquè tenia tots els drets civils la carta de nacionalitat. I aquesta carta em va voler sortir il·lès de la Cur de Vincennes. Hi ha anècdotes que les vaig sumant una de l'altra i en totes les anècdotes podria escriure un llibre que, segons com, inclús podria ser hasta còmic. Perquè és una mentida que un oficial de la CSS es deixés enganyar amb una persona que era jo, que tenia llavors un xou que tenia 21 o 22 anys. Es deixés enganyar com es va deixar enganyar aquesta persona. Els que són més terribles són els guardians francesos i la policia francesa. La policia francesa va estar perseguint durant tota la meva estada a París fins que van enxampar. I van enxampar, una vegada a casa, i ja t'han trobat els protestats. No, com que són molt bandurs, si no en trobaven se n'anaven. I quan em van trobar, llavors em van agafar i se'm van portar cap a la factura de policia. Allà ja veurem aviam què és el que es fa perquè ja portem temps darrere teu. Em van dir la policia francesa. Vam enviar els arxius i vam veure que era una ordre dels alemanys de la meva busca i recerca, una cerca i captura dels alemanys a mi per sabotejador de l'exèrcit alemany. Aquell un policia encara s'ha estat donant cops al pit. Jo sóc un imbècil. Jo sóc el cap de la resistència del districte i si et persegueixo tu que ets un resistent. Aquell home va tenir hasta vergonya de enfrontar-se a mi. Hasta vergonya va dir, vagi-se'n, que si hi ha alguna cosa que pugui perjudicar, hi ha la vigilància perquè vostè prengui les mesures que queden oportunes. Però vagi-se'n. No acaba aquí aquesta història, perquè aquesta mateixa ordre de recerca i captura la tenia la gendarmeria. I després de la liberació de França, al final ja quasi de la guerra, em va venir a buscar al sud de França, on jo era oficial d'un batalló de seguretat francès. I la gendarmeria se m'ha portat a París, però jo l'uniforme amb el pistol posava al costat. I quan van entrar aquests dos gendarmes a la prefectura de policia a París i em portem presoner a fulano de tal, que era el que hem rebut, l'oficial que estava allà diu presoner i la pistola que diu no ens el puc donar. Així va passar aquella cosa. Aquell home va fer el mateix. Va anar a buscar el meu expedient, això jo m'he de buscar
al sud de França i va veure que era una ordre que havien rebut dels alemanys de la meva certificatura. Així funcionava la policia francesa de llavors. Això no és d'estranyar que moltes vegades nosaltres poguéssim més que la policia francesa i féssim les coses que podíem fer a França si amb una altra policia no es fessin pogut fer. En fi, hi ha coses que es van sumant a la història i que es fan passar estones bones i estones dolentes. Per exemple, jo he tingut la satisfacció, i acabo ja, vaig tenir la satisfacció de rebre'n aquí a Barcelona, Catalunya, una delegació francesa de brigadistes internacionals. Vam anar a parar a l'Ebre i vam fer un homenatge amb els brigadistes internacionals que van venir quan va anar la guerra. Entre aquests brigadistes venia un company que va estar junt amb el meu germà a la Prússia Oriental presoners durant tota la guerra. I havien rebut un paquet que jo els havia enviat, que la gent no s'ho creia, amb un pernil. Un pernil que jo havia criat al port, que l'havien mort, i el pernil, la meva mare diu, mira, tu ara menjaràs un pernil, el que et menjaràs mig porc, perquè tocava mig porc, era un company jo, no sabien de partir, et menjaràs mig porc i el teu germà allà presoner, la gana que estarà passant. Doncs és veritat, vaig pensar jo, no? I vaig agafar, quan vaig tenir el pernil adobat, i això el vaig posar en una capsa de fusta, i això sí tenia els francesos, el que enviava els presoners arribava als presoners, era segur. Vaig posar aquest pernil dins de la caixa i els vaig enviar a Königsberg, a Prússia Oriental. I allà es van menjar el pernil que jo els havia enviat allà. I aquest company, que René, que deia, Pierre Landru, era el cap dels brigadistes internacionals que havien vingut a lluitar a la batalla de l'Ebre. Quan va agafar amb els seus companys va dir, aquest home, assenyalava a mi, em va enviar un pernil a Königsberg i que va menjar la seva salut. O sigui, havia allà un periodista del periòdico, va sentir això i va venir, va fer un article sobre aquesta història, no? Vull dir que la vida presenta coses d'un color i d'un altre i les has d'agafar. I has de procurar sortir-te'n de totes i, sobretot, no ser tan dolent com els que t'estan perseguint. No pot ser dolent. O sigui, quan acaba tot, quan s'ha acabat la guerra, continues sent una persona que et pots dirigir a qualsevol lloc. Jo puc anar a tot arreu on hi he estat una altra vegada, puc anar i em reben amb bona cara, a tot arreu. Perquè no em poden ensenyar el dit per una cosa mal feta. Em poden ensenyar el dit perquè he rebut pallisses, perquè m'han empresonat, però per una cosa mal feta per aprofitar-me, l'únic que he fet mal fet en aquesta vida, i perdoneu-me que ho digui, és robar figues. Posar-me en una figuera i atrapar-me de figues perquè es tenia molta gana. Però a part d'això no em poden acusar de res més. És completa amb la meva obligació. Jo quan vaig veure que els aliats, però sobretot els Estats Units, havien fet un concordat amb en Franco després de finalitzar la guerra, encara no havia acabat la Segona Guerra Mundial, mantenint el poder amb la seva dictadura a canvi d'utilitzar les seves bases per el que pogués passar tal com havia anat la guerra. Quan vaig veure allò, vaig dir que l'única manera d'acabar amb Franco, ja que per nosaltres estàvem disposats, jo estava a l'ocupació guerrillera de la Conquesta d'Espanya, jo estava disposat a venir al cap, al front dels aliats, a alliberar Espanya del franquisme. Estava disposat. Al veure que els aliats deien que no, inclús ens prohibien a nosaltres venir als Pirineus, ens posaven un guàrdia perquè nosaltres no passéssim als Pirineus,
vaig decidir tornar a Espanya. I l'any 46, carregat amb una Minerva, amb una impremta Minerva, que me la portaven entre 11 persones, vaig passar els Pirineus en 3 nits de marxa, la vaig instal·lar a prop de Camprodon, prop de Camprodon, no, a l'estació, a l'Itàlia, amb una cabanya de carboners, i des de Barcelona vaig buscar a on podia instal·lar la impremta. Quan la vaig trobar al lloc on instal·lar la impremta, que era l'Hospitalet de Llobregat, vaig fer perquè vinguessin totes les peces a través de la meva organització, totes les peces de la impremta a l'Hospitalet de Llobregat, vam instal·lar la impremta i des dels 10 dies la impremta estava funcionant. En 10 dies, des que vam deixar la impremta a Torelló, a la muntanya de Torelló, fins a l'Hospitalet, des que vaig instal·lar la impremta, en 10 dies estava funcionant l'impremta tirant tracs en contra del règim del franquisme. O sigui que vaig venir a treballar, a lluitar contra el franquisme, jugant a la pell, com és natural, però considerant que era necessari perquè tal com estaven les coses, aquí s'havia passat molt malament. Jo venia eufòric. Havien guanyat una guerra, la Segona Guerra Mundial. La nostra, com diu, l'havien perdut, però havien guanyat. La Segona Guerra Mundial l'havien guanyat. Però no és veritat això, no la vam guanyar nosaltres, la Segona Guerra Mundial. La van guanyar els que ens tenen encara ara presoners. Doncs vaig estar treballant fins que em van deixar. Vaig estar 11 mesos treballant en l'impremta fins que em van agafar, van engarçorar. Jo estic llegint fragments de passes per la captura de policia, que he passat per la captura de policia, i allò no es pot aconsellar a ningú. Jo dic que jo he procurat mantenir-me bo i tot i havent passat per la captura de policia, jo no desitjo a ningú que passi per allà, perquè tal com estaven els germans Creix i Apolo en Quintela, no es pot configurar si no viuen allà. Si no estan allà, dia tras dia, m'aixecant dels ossos. Quan jo vaig sortir de la captura de policia, estava desitjant que em portessin a la presó. Una persona que està desitjant anar a la presó, però què és això? No és normal, això. Però jo vaig disfrutar, sentint com ens tancaven les portes al darrere meu, em sentia lliure. Em sentia lliure de la policia, de la captura de policia. Em sentia lliure perquè ja s'havien acabat les pallisses i s'havien acabat els meus tractaments. Després seria la meva feina per sortir. Jo vaig estar 6 anys a la presó, 6 anys entre Burgos, entre Barcelona, Burgos, Ocaña i els llocs de trànsit, que portaven d'un lloc a l'altre. I d'aquests 6 anys, un any, en 2 períodes de 6 mesos, ho vaig passar en celdes de càstig. Un any, 6 mesos al penal d'Ocaña i 6 mesos al penal de Burgos. I no ho desitjo a ningú, però després, amb el temps, és una cosa que dius, bueno, me n'he sortit per alguna cosa serà. A Ocaña em van castigar per 6 mesos amb una celda que es tenia que els braços tocaven a dues parets per 2 metres de llarga, a les fosques, sense veure el palmit de la mà, 6 mesos sense veure el palmit de la mà i sense saber, al principi, el per què venien aquelles mesures de mi. Sí, venien aquelles mesures perquè jo, a la 6a galeria de la Pradera de Barcelona, vaig organitzar una vaga de fam de 400 persones. I clar, això aquí no m'ho van fer pagar, però m'ho van fer pagar a Ocaña. I van tenir 6 mesos, el director de la presó d'Ocaña em va llançar dintre de la celda, com això que passa a les pel·lícules, que et llancen exactament igual, això no seguia.
i em va dir, aquí te vas a pudrir por lo que hiciste en Barcelona. Ja vaig veure la cosa més clara i dic, ostres, quina sort. Ja sé per què. No sabia ni quan iniciar d'anar, però vaig estar 6 mesos. Al cap de 6 mesos vaig sortir i vaig posar, diguéssim, a la situació de tots els altres, vaig complir amb els altres. Al penal de Burgos, el dia que vaig entrar al penal de Burgos, el mateix dia, un funcionari se m'acosta i diu, ¿tú conoces a alguien aquí? Y yo no, digo, desde digo, porque es que estoy cansado que a los castigados les den bocadillos. Mañana por la mañana coges la gaveta tú y otro que buscaré y le vais el desayuno a los castigados. Hi havia 26 castigats. El dia següent vam agafar les gavetes, jo ja portava 13 entrepans amb una faixa de més de tros de manta, 13 entrepans i cada cel que cobrien, entrepà que queia dintre la celda, m'han fet, entre el company i jo, m'han fet tots els 26 castigats. El dia següent torno una altra vegada. A la segona celda amb el company hi cau un entrepà, als peus del funcionari estaven tots pisolats. Què va fer els dos? A mi m'agafen 12 entrepans, a l'altre també, i, bueno, amb una celda un, a l'altre, ¿qué nos ha dado estos bocadillos? Son míos. Los hice anteayer. Yo los traía. No, si es para es tierno. Sí. Y trata de decir, bueno, si tienes razón, nos ha dado. Pero usted no es capaz de decirme, de que yo diga quién me ha dado sus bocadillos. Usted no es capaz. Usted nadie de aquí. Y eso tenía no eren capaços de fer-ho dir. 6 mesos més. I es dona la circumstància, aquí el home, que el seu sogre enlligava els entrepans que venien amb un saquet que estava a la planta baixa i jo des de dalt al segon pis me'ls posava al segon pis a la meva celda. Durant la nit es posava dintre del meu patata, del matalàs que tenia, treure jo el primer, perquè la primera celda que treia jo el primer, a deixar-lo en una celda que estava buida, els cotxes que anaven a deixar el seu matalàs, després de deixar el meu, agafaven l'entrepà que s'hi comenia i durant tot el temps que van estar castigats van tenir l'entrepà assegurat. I jo, durant tot aquest temps, no vaig dormir cap dia. O sigui que aquesta és més interessant. Déu gràcies a tu, Salva. És el que em lligava a l'atrapar. Vull dir que no són coses inventades, són coses que són reals, que moltes vegades diuen, però com és possible? Vaig estar després subministrant l'entrepà, estant jo castigat. El meu me'l menjava mentre posava els altres a dintre del matalà, el meu ja me'l menjava, perquè no em tocava, i els altres anaven per el seu. Amb la particularitat que hi havia gent, era diabètic o no podia menjar qualsevol cosa, hi havia un costat del matalàs que tenia, un costat del matalàs que era de la dreta pels malalts i el de l'esquerra pels altres. I els que estaven malalts agafaven l'entrepà de l'esquerra de la dreta i els altres de l'esquerra i durant tot el temps que van estar castigats. Encara avui en dia encara no saben aquella gent com ho feien. Teníem un mos especial, tocava la paret, deies com ja havies entès i ficaves perquè aparessin. Nosaltres estàvem dominant el catarro allà. Jo us explico això per veure que jo he estat un mes entre molts, no sé jo sol. Al penal de Burgos he estat més de 10 persones que podien explicar el mateix escriptura. Altres penals exactament igual. Vull dir que hi va haver una lluita molt sèria en contra del frentista. Jo vaig escriure el llibre aquest perquè jo, donant la importància de mi, perquè soc un mestre de tot, creia que algunes d'aquestes coses podien servir a la joventut d'avui. Que avui no es aconsegueix res sense esforç.
que tot el que podem aconseguir s'ha de ser a base d'expulsar. Però sobretot, el que val, sobretot el que val, és l'organització. Hem d'estar organitzats. A l'un sortim per costat, l'altre sortim per l'altre, no arribarem a res, no arribarem enlloc. La situació és molt greu, que l'estem passant és una situació molt greu, molt greu. I sobretot, aquesta situació només la pot posar pel lloc on quedarà un sector de la nostra gent, la joventut. Si la joventut vol, pot canviar les coses. Si la joventut se'n desdiu, si la joventut no aspira res, tenim aquesta història que tenim avui en dia vine de país per temps. Jo confio en la joventut. La joventut fa miracles quan s'ho proposa. I per això vaig escriure aquest llibre. Jo no soc escriptor, potser sí que soc un narrador, un xerraire, com podeu dir, però vaig escriure per aquesta intenció. I em va ajudar molt el company Teves, el company Javier, perquè em va dir que això es podia publicar. Jo ja ho tenia escrit, però em va dir, això s'ha de publicar. Però jo no estava convençut que es podia publicar. No hi creia que fos capaç de publicar-lo, aquest llibre. I resulta que sí, que s'ha publicat, s'ha votat el llibre. Jo no he cobrat ni 5 cèntims, jo la meva vida no la veig. I això és la meva vida, part de la meva vida, i no la veig. Jo he posat tot al servei d'una causa, i la causa és que se'n fa carn dels beneficis jo no. Jo vull aquest per atribuir perquè ja no em queda aquest direcció. Però, res més. Vull dir que confio en que tenim una joventut molt preparada, a mi em fan una enveja enorme quan els veig amb el pit tocant el jo que tinc internet a casa i la meva feina és meva per posar-lo en marxa. Està al Facebook, Té una pàgina de Facebook, No, per posar-lo en marxa. I quan tenia, moltes vegades estava passat per internet el llibre i quan tenia 10 pàgines posades, a l'hora de dir guardat com posava el botó i se m'esborrava. Torna a començar una altra vegada. De joventut això ho tinc amb un net que fa meravelles. Ara veu els partits de futbol pagant jo, veu ell faig els partits de futbol. O sigui que això ho fa, són els que van, avui són els que van, i tenen possibilitats. Jo dic, llàstima que no n'hi hagi, hauríem de llegir aquest llibre, i veure que es pot treure, d'allà no hi ha res, es pot treure molt. I sobretot, els joves tenen una cosa pel davant, es poden equivocar, no es poden equivocar 20 vegades, però poden rectificar, poden tornar. Jo no puc equivocar-me, jo si m'equivoco una vegada, estic ja a les últimes, no puc equivocar, estic ja a la segura. Però la joventut s'equivoquen, quan diu, per exemple, que els joves avui en dia no es casen ni res, que s'han tan disposats a parar. Bueno, és normal. S'han d'equivocar la primera, bueno, i la primera buscar la segona. I veuran la que s'equivoqui. I ja com el fons. Jo confio en la joventut. Sempre he confiat en la joventut. Un que des de nano ha sigut jove i continua veient les coses des del punt de vista d'ells. Els hi perdono moltes coses que jo no les faria, però els hi perdono i crec que hi ha possibilitats d'arreglar les coses. Ja no poso si els ministres d'aquí o els ministres d'allà, si l'economia d'aquí o l'economia d'allà. Si s'han d'arreglar les coses, d'acord amb nosaltres creiem que ha de ser la nostra idea. El que nosaltres volem. Si som independentistes, volem independència d'aquí, per què no? Que ens equivoquem, fem l'altra cosa, ja ens anem a trobar. Jo no soc independentista, ho dic clarament, però m'agrada que les joventut ho siguin, per què no? Jo soc una persona que voldria que tothom estés a una, que tothom estés a una, perquè per mi l'enemic no és que parli d'una manera o parli d'una altra. Jo m'he sentit sempre un obrer,
un treballador. Per mi, l'enemic és el sistema. Aquest sistema capitalista que se'ls arregla per fer les coses amb un ofici propi. I nosaltres estem pagant les conseqüències. Jo vull la unitat de tots aquells que vinen al progrés. I viuré sempre d'aquesta manera i moriré sent així. Però accepto que la gent pensi d'una altra manera, ja ho crec, d'alguna manera que sigui acceptable, però accepto i els ajudo si puc. Les veu que sigui poder va endavant. En fi, jo crec que si no m'hi sentiu res. Gràcies a tots, gràcies al Josep Maria, al Javier, però sobretot gràcies a Lluís per haver vingut, per ser-hi, per venir i per escriure el llibre. Gràcies. I abans parlaves de miracles, que és un miracle que hi hagi un llibre, jo crec que és un miracle que ell estigui aquí, perquè després de tot el que ha passat, aquest bon home, que pugui estar aquí avui a l'edat que té, això sí que és un miracle, perquè molta gent amb menys patiment no resisteix. Ja ens explicarà quin és el secret. La veritat. Bona vida. Molt bé. Doncs em dirigeixo a vosaltres per dir-vos que hi ha una mica de pica-pica i que la propera xerrada